tirat un tret. Senyoret, senyoret, senyoret. William, William, què ha passat? No sé aquesta mania de tancar la clau per dintre. William, aviseu algú! Senyora? Mort, fill. Policia? Què ha passat? Què ha passat? Policia? És aquí on diu que s'ha sentit un tret? Mira, sí, és a dalt, però la porta és tancada i no es pot obrir. Pugi, pugi. Hi ha algú dintre? En William! Hi ha d'haver-hi en William! El meu fill! És el seu fill, en William Randall, el barista. No sé aquesta mania que té de tancar-se la porta per vindre en clau quan treballa. No es preocupi, senyora, que obrirem la porta. Vinga. Veu? Ja té la porta oberta, però aquí sembla que no hi ha ningú. William! William! Però si era aquí que treballava, en aquesta taula! A la mireu que t'ho surt dir. Està ben segura d'haver sentit un tret? Seguríssima! Sí, sí, encara se sent fortor de pólvora. Mireu, allà a la finestra hi ha un vidre trencat. Què és això? Una pistola automàtica. I era aquí tot sol? Completament sol. Acostuma a treballar de nit i quan ho fa, tanca la porta per dintre perquè ningú no em molesti. Miri, en aquesta taula. I què escriu? Escriu novel·les, teatre, codits gràfics, és autor. I quan escriu, no vol que ningú el molesti. No crec que hagi escrit gaire. Déu-n'hi-do, per l'edat que té. Pensi que és molt jove encara. No, vull dir aquesta nit. Ho dic per al polígrafo. Es veu que l'han interromput. I aquella porta és tancada sempre? Sempre no. Avui l'he tancat jo mateixa quan el William m'ha pregat que el deixés sol. I a quina hora era? No ho sé. Deu fer cosa de mitja hora. Jo estava amb la Florence parlant de baix. I no pot ser que el seu fill hagués sortit sense que vostè se n'adonés? Com vols que hagi sortit si la porta és tancada per dintre? Aquest despatx no té porta de sortida. No sap pas si ha vingut algú a veure el meu fill. Sí, al capvespre ha vingut un home demanant per ell. Però com que el senyoret m'ha dit que no el destrués ningú, li he dit que no era a casa. I no pot haver sortit per al balcó? No, també és tancat. Però com vol que el meu fill surti pel balcó, podem fer-ho per la porta? I aquesta porta, en on te dona? No dona enlloc. És un armari. Li asseguro, senyora, que el seu fill ha saltat pel balcó. S'ha begut una cosa. Un moment. William! William! I William! Thank you.
Quan un home es deixa dominar per la seva imaginació, quan un home no pot frenar les seves pròpies idees, deixa que la imaginació l'agafi pel seu compte. Arriba a perdre la noció d'allà on ben bé és i acaba per no saber si és ell o és un altre qualsevol. I és que un home, cada home, té més d'una vida. En té moltes. En té una sèrie que les viu intercalades paral·lelament per entre el que podríem dir-ne vida oficial, fins a deixar aquesta a la seva mínima expressió. I amb això, quina vida sembla que hauria de basar-se en aquells tres principis de la vida espiritual? Estudiar, estudiar i estudiar. Mantingui entre meu tota una vida d'estudiant en el sentit més ampli de la paraula i unes quantes vides més, que no és precisament aquesta l'hora ni el lloc en què haig de recordar-les. Vet aquí, doncs, perquè ara em trobo en ple segle XXVI, per allà el 18 del mes 7è de l'any 2569. Avui m'he despertat amb el cap tèrbol i bullós. No sé si és somni o falaguera realitat el que ara a mi em passa, però el cert és que a mi em sembla que he viscut fa temps, ja fa molts anys. I visc encara. I sap, potser és veritat allò que l'esperit inquiet vol ser actiu i canvia de cos sempre que es mor el que l'aixoplugava. Jo, que ara sóc el pobre Dick Van Dale, potser fa 600 anys era un ministre, o un rei, o un revolucionari. Però aviat ho sabré. El doctor Atom, que amb això dels esperits s'ha fet alçar una estàtua, em podrà dir qui era l'any 1933, el cos dintre del qual jo estava. El més bonic és que ara que tinc l'any per davant meu i a mi no em trobo. Fins i tot he notat que tot el que en aquell temps va haver-hi no em queda més que la fama xirolla i la groia del barical del teu. Res més. És a dir, de febrer de 1934. M'he aixecat aviat, tot i ser festa, perquè he d'anar a l'Ajuntament a reconeixement, junt amb els demés mossos del pueblo. Per primera vegada, un home m'ha tocat els ous. A la fi, m'han declarat útil per a tot el servicio. Ni saben pas com els ho agraeix. Sóc Quinto de Nova Fornada, sóc de la colla juvenil. Ara he de marxar, ara he de pirar, embarcat amb el carril. Allí estaré com a cal sogre, i fins i tot de quan en quan em podré fumar i saborejar burilles del comandant. I amb aquest programa, que és tot un drama, jo em poso a cantar. Soc verit caldista, el més optimista que el món hi ha. Tindré una roda regalada, que fins quan se'ns aniran. I us podem lluir, provant de cosir, tots els botons que us trauran. Sempre estareu fins a rinoure, acompanyats de sempre repassant, sempre pedaçant
home venós. Doncs s'ha decidit que durant la nit dormia sobre taulós. Dones pures, us dic sense presumpció que les meves aventures cada una és la millor. Jo m'he fet meves a les dones que se m'han entrevessat igual raspes que minyones que filles d'un insensant. I he tirat japerudes, ventrudes, i molt sovint he trobat que he fet amb dones honrades, i no sóc exagerat, tots els plats i pastrades que tan sols les putes fan. Home, això té alò, és molt gran, i és sobretot curiós. Potser anem a mirar bé. Vos no sou pas formós, ni una dona... Jo sé que el físic és fastigós, però senyor meu, i el maguer... Que el teniu extraordinari! I tal! Ja podeu comptar-hi, sense voler exagerar tant que un se m'estic un xic, sense moure'ns de com estic, jo me la puc, mamà. Oh, papà! No, senyoreta, el que he dit jo és mamà. I n'hi posto una passeta si no em creu, que si no se'm posa dreta quan començo a trempar, jo fins m'hi tocaria el peu sense haver-m'hi d'esforçar. Això sí que haurem de creure que és veritat. Home, que la voleu veure, eh? Ben pensat. I ara no, de cap manera. Més si és cert, tal com explica que es torna així, quan li pica, la dona en veure la fera. No té por. Li fa il·lusió, i si casa és regatera, llavors li don pel darrere barrejant goig i dolor, i encara li agrada més, perquè així és com si li fes per amor de trascantó. No hem de negar-lo, moro, que sou home original. Més que això, l'home ideal. Si no és massa demanar i ens volguéssiu explicar un dels vostres fets galants que es fan tan interessants. Senyor Amantio, agraït, però la d'honor que m'esteu fent, però he de marxar tot seguit cap a Palau, com el vent. Puig que allà ens vam citar aquesta hora i un minut amb el govern de Venècia i seria molt fotut que em trobessin a faltar. Ja ho sabeu, sense compliment. Senyor Telo! Fins demà. Nena, qui et pogués cardar? Si algun dia aneu que ve, potser ho podríem provar. A la tarda he decidit anar a Can Vidal. He decidit no anar-hi més si no és a les sessions nocturnes. A la nit he anat al Mundial. Ha estat una estafa. Thank you.
7-0 a casa, ja vàrem comprendre de seguida que allò era un indirecte per fer-nos sortir al carrer. Però vàrem dissimular. I encara poguérem escapar-nos que ens obliguessin a fer-ho. Però quan uns dies més tard el Nuevo Casino La Constància proclamava la missa ametllera republicana, quan ara, darrerament, la companyia del tren comissionava clandestinament i fraudulenta uns quants individus perquè amagats sota el nom d'agrupació Romea fessin a Can Vidal la propaganda de les estacions d'Esclet i de Llebrers, quan varen veure, en fi, que el temps era plujós fins quan ningú manissava amb una audició de sardanes. Ens hagueren de sotmetre al destí que cadascú porta a sobre des de la instauració de la República. I comprenent que era impossible continuar burlant l'imperatiu del poble i que si no sortíem de grat ens farien sortir per força, no hem reparat en gastos ni sacrificis. I ja ens teniu aquí. Som baricaldistes. Som aquells que amb la gresca i l'humor i les sanes disbauxes volem fer un setmanari xiroi i alegroi de la vida d'aquest Sant Feliu, tan joliu i festiu. Som aquells que us direm, a poc i a l'orella, tot allò que ja ens hauran fet saber, tot dient, sobretot, no en diguéssiu per res. Som els que us parlarem de les arts, i els cinemes, i esports, i teatres, i de tot l'humorístic que a casa tenim. Som qui som, una cosa que viu i belluga i que tu, ara lector, tens als dits. Una cosa que si ets de la broma i de la ballaruga et deixarà despert moltes nits. Tota la redacció en pes! Cuando veas un tumulto corriendo y corriendo, lárgate a otro lado. Cuando veas los de asalto, nunca te quedes parado. Si estás cerca de un café, gástate el farnet, tómate un sidral. Déjate de discusiones y de explicaciones que te zumbarán. No seas tonto y ten talento, que en ese momento más vale mirar. No te quedes en tu sitio, que te descalabrará.
si ves a los de la porra. Pira, pira, aunque no hayas hecho nada, aunque tengas la razón, echa a correr al galope, que los guardias, guardias son. No te metas en belenes, porque luego tienes que ir a declarar. Corre siempre de los guardias, que no te arrepentirás. Y verás luego después, si sales por pies, que bien marcharás. Si te dan la bofetada, no reclames nada, que te darán dos. No hagas en tu vida un Cristo, porque ya está visto que zumban a Dios. No te quedes en tu sitio, que te descalabrará. Si ves a los de la porra, pira, pira, aunque no hayas hecho nada, aunque tengas la razón, echa a correr al galope, que los guardias, guardias son. Pero si realmente quieren saber lo que se comenta en San Feliu de Guíxols, oigan ahora lo que han podido recoger nuestros micrófonos especiales instalados en el domicilio de la familia más canada. ¡Conectamos! Anoche nos robaron las perlas de su gran collar, y que también un terremoto a la techumbre hizo volar. ¡Mira, Luisa, mira! Aquí están ya las fotografías que hicimos el domingo. A ver... ¡Oh! ¡Qué bien han quedado! ¡Mira esta! Si hasta podríamos hacer con ella postales para la venta. Sí, la titularíamos Vista General de San Feliu de Guíxols. No, no, no. Eso sí que no. Que me crispa los nervios. ¿El qué? Esta pronunciación, Guíxols, Guíxols, es lo que más me molesta de ciertos forasteros. Pues no tienes por qué molestarte. Al fin y al cabo, y por lo mismo que son forasteros, ellos no pueden saber que el oírlo pronunciar así te disgusta. Ni es necesario que lo sepan. Lo que sí sería indudablemente de mucha utilidad es que supieran leer. Y a mí, con que lo leyesen bien, me bastaba. Es que hay que reconocer que da el caso que los que lo pronuncian mal, así lo hacen precisamente porque demuestran que saben leer bien. ¿Cómo? ¡Claro! Es natural que nosotros pronunciemos Guíxols, porque ponga lo que ponga el letrero, sabemos que es así. Pero a un forastero que nunca ha oído el nombre y que lo conoce solo de haberlo visto escrito, ¿cómo va a pronunciar Guíxols si en todas partes ve anunciado Guíxols como palabra aguda? ¿Guíxols? ¿Qué va, hombre? Eso será en libros o folletos publicados en Madrid o Argentina, por quien no nos conoce. Pero ya que vienen aquí, obligación suya es enterarse, por los escritos que aquí se publican, de cómo se pronuncia el nombre, y que no fastidien. Esa teoría tuya estaría muy bien si eso de escribir Guíxols fuera solamente en los folletos publicados donde no se nos conoce. Lo malo es que lo escriben así, no los que no nos conocen, sino los que nos conocen mucho, nosotros mismos. Los que se quejan más de que se pronuncia como aguda son los que como aguda lo escriben.
Y eso ya no es en Madrid o en la Argentina, sino aquí mismo. ¿Aquí mismo? ¿Dónde? En todas partes. En las cartas particulares, en las facturas, en los carteles públicos, en la misma prensa local. ¿En la prensa también? Vamos, hombre. Eso será una de esas faltas de imprenta a las que tan acostumbrados estamos. Y de las que ya la gente no hace caso alguno. Porque vamos a ver. ¿Dónde está el áncora de esta semana? Mira, ¿eh? Mira. Ah, mira, el áncora. ¿Y el símbolo? Y hasta una hoja parroquial, para que te convenzas. Lo que es si no me traes más pruebas que estas. No, no, mira. Guixos, guixos. En todas partes lo mismo. Guixos, guixos, guixos. Guixols, guixols, guixols. Pero hombre, mira dónde señalo. Si es lo que estoy haciendo, mujer. ¿Y aquí tú lees guixols? Y cree que lo siento. Pero mis conocimientos de gramática no me permiten hacerlo de otra manera. Pues yo leo guixols. Y te advierto que conmigo es todo el pueblo que lo lee así. Porque a ti y a todos nos sería muy conveniente y saludable, ahora que se ha puesto de moda estudiar los idiomas de los demás, dar de vez en cuando un repaso al nuestro, para saber por lo menos que guixols ha de venir con acento la I. Perdona, Rosendo, pero la gramática precisamente la tengo yo muy fresquita todavía. Y recuerdo perfectamente que las palabras llanas, como es guixols, se acentúan solo cuando acaban en vocal N o S. En eso es lo que estás equivocada. ¿Ah, sí? Sí. Primeramente porque cuando estamos discutiendo sobre una palabra catalana, pretendes defender tu posición apoyándote en una regla gramatical castellana. Y en segundo lugar, porque con lo dicho has demostrado que ni aún esta regla conoces bien. ¡Que no la conozco! Espera un momento, que voy a por el Miranda Podadera. No, si no es necesario. Se acentúa Pallerols y Granollers y Massalet de Cabrenys. Espera que encuentre el libro. I Matagalls, i Arenys, i Plegamans, i Pallars, i Galligans. Espera, te digo. Són paraules agudes i no se acentuen. Si no acentuamos guixos sobre la i, deberemos pronunciar en agudo, como Pallarols, i com cada una de les que t'he nombrat. Aquí està. ¿Ves? Pues es verdad. Ahora veo que dice que cuando la S va precedida de otra consonante, no lleva acento si la palabra es aguda. Y si lo lleva cuando la palabra es llana. Y como guixols es llana. Pues sí que la hemos hecho buena. Porque la verdad es que ese acento sobre la I yo no veo que lo ponga nunca. Si terminara en N o S, la cosa sería diferente. Sería lo mismo. No, no, perdona. Mira, aquí lo dicen. Las agudas terminadas en N o S se acentuarán. Que diga lo que quiera. Las palabras catalanas se rigen por las reglas de la gramática catalana. Y además, ¿cómo se le ocurre a ese señor dar reglas de escritura sobre unas palabras que no existen en castellano? Por este sistema, lo mismo se le podría haber ocurrido decir que las que terminen en dos Fs llevarán diéresis sobre la primera sílaba, como no hay ninguna que termine así. Así son guixols. Sí, sí. Fatal, el porter fatal. Has de fer una cançó. Valga'm Santa Caterina. Siguin artista i posa la pell de gallina sempre que faig matarita. Pot ser
sóc extraordinari. A mi no hi valen astúcies. Ruïnia, juc que no pari. Quan jugo contra les rússies, com que la terra és molt baixa, tinc el plujón reaccionat. Però en casos de caixa faixa, també algun cop m'he llençat. Tal gran Santa Caterina, diu el soci finalista, i posa la penta gallina, sempre cap al passadista. I a més que salva l'entrada dels davanters impulsius, m'he jugat la carcanada de curar els teus enrius. Valga'm Santa Caterina, diu el soci finalista, i posa la penta gallina quan tinc un accés de vista. Valga'm Santa Caterina, diu el soci finalista, i posa la pell de gallina quan tinc un accés de vista. Quan tinc un accés de vista. M'he de supeditar constantment a les vostres necessitats. Tu tens la mania de la puntualitat. Jo? Voldries convertir la casa en un quarter i que tots anéssim a toc de corneta. I vosaltres la voldríeu convertir en una olla de rics. I per això estic aquí per impedir. Papà, si te'n vas, no val la pena que t'esreveminis més. És veritat, ja no val la pena. Per què no seus? No, vull sortir un moment. Ara? Només un minut per tirar una carta al correu. No pots enviar la minyona? No, jo mateix. Deu ser una missiva molt important. Tens por que la perdi. Cada dia et tornes més ridícul. Ja ho sents. Què li passa al teu pare? Ja sabeu, com sempre, la seva realitat del món és totalment diferent. Bé, adéu a totes. Adéu, papa. Ui, sembla que vagis a emprendre un gran viatge. Sí, oi? Quan un home surt de casa, no sap mai si tornarà. Quan et poses filosòfic, és quan resultes més insuportable. Sents? Papà, per Déu, si t'entretens, trobaràs la porta tancada. Tens raó. Ja me'n vaig. Ja me'n vaig. Però vas o no vas a tirar la carta? Ramona? Ramona? Em portis la sopa, si no quan torni el senyor serà glaçada. No et preocupis, avui no tinc gens de gana. Apa, adéu-siau. Papà. Què passa? Ja que surts, podries portar el diari del vespre perquè així miren la secció d'espectacles. Està bé, està bé. Què tens? Res, res. Doncs fas un posat estrany. Només penso en aquest home que acaba d'anar-se'n.
El rai, sí, ja he vist que feia un posat diferent d'altres vegades, però no em faig cas. Està carregat de manies. Si té algun mal de cap ja li passarà. Potser no. Tu ens amagues alguna cosa. Digues de seguida què ocorre. No us alarmeu. No crec que us perjudiqui ni que us afecti gens. Però acaba. Ai, sí, acaba. Doncs mireu, el papà se n'ha anat i ja no tornarà. I ara? Què dius? Que se'n va de casa. No hi vol viure més. Ens abandona. Només personalment. Econòmicament queda igual. Segueix com ara. Per aquest motiu, no cal que us alarmeu. És simplement que està cansat. Fastiguejat. I que la senyoreta Elvira el trastoca. Quina vergonya, els seus anys. I amb una dona vella i lletja com la senyora Elvira. Vaja, és tan gros que no m'ho acabo de creure. El teu pare no és capaç de fer una atzagaiada d'aquesta mena. Diu que no pot més. Però de què es queixa? De tot i de tots. En fi, ho sabeu de sobres, no m'ho feu explicar. Fa el que li dóna la gana. Li tolero amb paciència de santa un embolic que ni tan sols li serveix de reclam pel negoci. Què més vol? Això, què més vol? No s'ocupa de nosaltres, sort en tenim de la mamà. Té 25 mesos més que jo i encara és l'hora que no l'he posat en ridícul tal com es mereix. Molt bé, noies, molt bé. Però no cal que m'ho dieu a mi, que no sóc la seva representant. Però tu sabies que se n'anava? Fa 10 minuts que ho sé. És una covardia fugir d'aquesta manera. T'han de parlar dels lligams de la família? I per començar, ens esgarrar de sortida d'aquest vespre. Això sí que no! Sortirem com si no hagués passat res. Que vegi que no ens estem impressionant. No volen prendre postres, senyoreta? Avui ja els hem pres, i de bons. Avui sí que han sopat poc, tots plegats. Que passa alguna cosa, senyoreta? Res, res. Tenen pressa per anar al cinema. Una servidora pensava... I el senyor no vindrà a sopar? No ho sé. Potser no. Ah, si ja és aquí, vaig a dur-li la sopa. Papà, què fas? Que t'has oblidat alguna cosa. Per què tornes? Què sé jo? Però no, que tornes per quedar-te. Sí. Jo ja els havia dit que les deixaves. Sí? No es deuen haver desesperat gaire. Déu-n'hi-do. M'han insultat, no? Però com és que t'has repensat ara que ja havies trencat amarres? Es veu que no les havia trencat. He baixat les escales a poc perquè semblava que els peus se m'enganxaven al cada esglò. Després m'ha calgut aturar-me uns minuts al pas de la porta. L'aire del carrer m'ha fet un efecte estranyíssim, com una mena de basalda. A la fi, he fet un esforç i he travessat el carrer. Plantat a la vorera, he esperat un taxi que anés en direcció a Gràcia. No em passava cap de lliure. Desma, he comprat el diari que m'havia encarregat Fifi. De cop, un que passava 2 metres de mi m'ha esquitxat de fang als braços. Això, si tu vols, tan insignificant, m'ha acabat de desanimar. He tornat a travessar el carrer. I aquí em tenim. De manera que renuncies a la modesta felicitat que t'esperava al costat de la senyoreta Elvira i et quedes aquí, aquí, en aquest infern? Infern i tot, he comprès que l'enyoraria. Papà! Papà, papà! I ja tinc massa anys per canviar d'ofici. Lluar si a Déu! Els diem que ha estat una broma. Tant se val. Ah, ets aquí. Ja ho deia jo. La broma ha estat de molt mal gust. Se t'ha acudit a tu? Ai, ens has volgut fer per la por, eh? Mirem, mirem. De la vora que em volies anar. No ho crec. Em sap molt greu, però nosaltres hem de sortir. Ui, arribarem tard. Si quan acabis de sopar vols venir nosaltres, ens trobaràs al Caliceu. No em puc dir més. Apa, serveix-te la sopa. Si no, encara hauran de tornar a la cuina per segona vegada. Quin home! Quin home! Au,
Bona nit. I tu no surts? Sí, una mica més tard, potser. Gràcies, noia. Són així. Una mica inconscients, una mica esbojarrades, però en el fons no són dolentes. Tant se val, tant se val. No et canses d'endolcir el panorama. De totes maneres em quedo. Menja't la sopa. Ara, ara. I tu? No has de sortir, també. El teu promès, deu estar esperant. Sí, és clar. Doncs apa, no facis compliments. És que em sap greu deixar-te sol. Ves, ves, bona noia, ves. No, d'aquí una estoneta. Et mano que te'n vagis. Apa, doncs me'n vaig. Adéu, Quima. Quan seré casada, podràs venir a passar estones amb nosaltres. A casa hi estaràs molt bé. El meu promès té un caràcter esplèndid. Ves, ves, no el facis esperar. Que l'han deixat sol? No, senyora, no. Un pare de família, mentre no deserta del seu lloc, no n'està mai de sol, ho entens? Mai! Mai! Clavellina, de clavells de país.
quan la Junta del centre decideixi concedir a la secció aquest incentiu que fa més d'un any que tenim demanat i que seguim considerant de tota justícia. Després de 2 anys de fundada la secció teatral del Centre Excursionista Montclar, sense haver-se concedit un sol dia de repòs, ha quedat patent la necessitat que aquesta secció gaudeixi d'una petita autonomia econòmica que li permeti de fer front, sense haver de demanar res, als possibles dispendis que el marge de l'escenari li avalleixi de fer. Amb aquest fi, la secció teatral del SEM decideix instituir un fons de reserva que pugui cobrir les despeses d'excursions, refrigeris o altres francesilles excepcionals que es considerin necessàries per a mantenir l'escalf i la bona harmonia entre els seus membres. El capital d'aquest fons estarà constituït A. pels donatius que la secció rebi directament de persones o entitats. B. per les aportacions amb la que els components de la secció vulguin contribuir, segons la quota establerta. I C. pel 10% dels ingressos bruts de les vetllades que la secció organitzi, quan la Junta del Centre decideixi concedir a la secció aquest incentiu, que fa més d'un any tenim demanat i que seguim considerant de tota justícia. I si no, tampis! Extra, nou grup de teatre de Sant Feliu, Arlequí de Paper. És una decisió de la secció de teatre del Montclar. Estrenaran el Catalunya, que al Montclar no els deixa. Tota la informació amb una entrevista en exclusiva a Lolita Loubat. Putejaven allà dalt. Què tal? Què tal? Perquè demanaven una mica de la recaptació, demanaven un lloc aquí. I pal. Que no li anirem a fer. Sí, sí. De picar el lloc. I va ensenyant allà a la construcció. Sí, sí. Quant temps hi va passar la construcció? Sí. Està passant fred i només per allà, per coses que duo pel carrer. No, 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 que era massa gròcia, però... Ja, s'estufa, també. S'estufa, no. No, anava jo, avui sense dret, no. Thank you.
tinguis pressa, que el món irà! Voluntat i estilvana, com ja aniràs veient, la d'avui més que una carta no és més que un suplement. De la de dijous passat, o millor una pas potser, de la que penso enviar-te, si no vol, dijous que ve. I com que ja sent del cert que no s'ha de publicar i en cada altra família l'escrit en català. Encara que és molt possible que perquè vingui rimada i posi de tant en tant alguna castellanada. Doncs sense el cas pensant, dos dies els calendaris, avui honrem el patró, doncs hi triuen els diaris. I si pels vols de Nadal, en totes les reunions, sabem per experiència que es parla de trons. Avui que ens van de compte del dia del periodista, quasi que no hi pot faltar la crònica del cronista. Però el cronista pot ser estar clar que de vegades no es trobi prou inspirat per fer que vinguin rimades. Les coses que ell ha pensat i que en el vers rimant, més que l'autor que mana, sempre ha estat el consonant. Veuràs pel cop se l'autor, i passa força sovint, allà voldria dir 15, no me'n pot més que dir-li 20. Com que això sempre em passa, quan hi ha més necessitat, de no posar-m'hi de massa i de dir just la veritat. D'aquí ve que aquell que escriu, diguem-ne en vers ligero, aviat agafa fama, de ser un solemne embustero. Tot el qual jo crec que per evitar tal cosa, quan de debò es vol escriure, el millor és escriure en prosa. Però com que ja he començat avui a escriure en quartetes, esclar, per sortir del pas, he de dir quatre cosetes. I com que quatre són massa, podem deixar-ho per tres, o per dues, o per una, que sempre és millor que res. Encara mirant-ho bé, potser tindria més vista si en lloc de fotre'n a cap, dies que sóc pericaldista! José, José, aquí la baronesa... Què tal, Florentina? Què tal, senyor Gornals? El veig molt animat. Es veu que les cames responen. I tant si responen! Per les cames rai, no em vegi pas cap jove. Ei, per caminar s'entén, eh? Si es tractés de saltar, ja seria una altra cosa. Però caminar... Vol dir que ens deixaria enrere? No en dubtis pas, ni gens ni mica. No, si ja el crec, ja. Sobretot si pensem que la joventut d'avui no hi està acostumada a fer servir les cames. Nosaltres, aviat, no sabrem moure'ns que no sigui sobre rodes. Vostè, en canvi, porta molt d'entrenament. Ah, jo? Sí, entrenament. Veus? M'ha agradat aquesta paraula. Jo no hauria dit entreno. Porto molt d'entreno. Bé, a ser el mateix. Solament que entreno és en castellà i entrenament en català. Ah, que bé. Tot depèn de l'idioma que vulgui parlar. No, jo sí que no. Perquè suposo, noia, que no et deus pas pensar que si jo deia entreno era per ganes de fer-m'hi veure parlant en castellà. Aquesta sí que és bona. Fer-s'hi veure. Com si no ho conegués. És que... Com si no sabés de quin peu es dol vostè. Entesos. El que passa és que a vegades paguem amb xavos, per dir-ho d'alguna manera, sense ni tan sols adonar-nos que no paguem amb totes les de la llei. Ja se sap, no sempre s'està en disposició de pagar amb plata de la bona.
És aquest el cas. No sempre s'està en disposició. I això que les ganes hi són, eh? Perquè... Però qui vols fer, noia, si sempre se'ns escapa alguna que no és de curs legal? Jo el que t'asseguro és que, en tot cas, no és pas perquè no m'hi miri, no. Oh, ja ho sé, ja. Si en trobaríem ben pocs que tinguessin tant d'interès a parlar bé com té vostè. Ja hi pot follar de peu. I és que no em ve d'ara, aquesta és una talèria que porto... Ja de fotrir. Ja m'ho diu el pare. El teu pare? Mira, jo el teu pare sempre li deia. Fes-la estudiar, la Clementina. Fes-la estudiar. I quan serà mestre, ens ensenyarà tots dos. Ei, rei, però veus? Ja fa dies que he notat que aquell vici que tenia de dir bueno a cada punt i moment, ja l'ha deixat. Ara, quan s'escau de fer-ho, diu bé. Que està com s'ha de dir. Això, que està com s'ha de dir. És que la meva noia, diu ell, amb això de les paraules és molt primmirada. Millor que jo li dic. Si justament per això m'agrada de parlar amb ella, perquè és tan fina que coneix la moneda falsa només amb el trinc de la veu que la posa en circulació. Alça, alça! I com que a mi la moneda falsa no m'agrada, ja saps que el que tinc dit, a la que vegis que estic a punt de fer-ne passar alguna, encendré tots els llums vermells i tocaré sometent de seguida. Sí, senyora. Bé, doncs no pateixi, que no li en deixaré passar a pescar. Però mentrestant, veu, ja ha fugit d'estudi, ja ha canviat la conversa i ha tirat l'aigua cap al seu molí. Jo? Fugir d'estudi? No ho vaig fer mai quan hi anava. I vols que ho faci ara de gran? Sí, sí, que ja estava a punt de fer-li explicar la seva passejada d'avui i vostè ha donat cop de timó a la conversa. L'ha girat cap a la seva deia de les paraules i ja m'ha hagut de quedar amb les ganes. Amb les ganes? No, noia, no. Sempre que de mi depengui, no t'hi quedaràs mai amb les ganes. Veiem, què vols saber? Cap on he fet el meu... això... el meu entrenament? Oh, amb la direcció que veig que porta, em sembla que no em costaria gaire d'endevinar-ho. Ha anat al port. Doncs no, res de port. Avui he agafat la cera de la carretera de Palamós i xinoxano m'he arribat fins al Matadero. Un bon rato de caminar, eh? No pensis. Què et sembla? Malament. Malament? Oh, no em refereixo a la passejada. Em refereixo... Ah, moneda falsa? Això, moneda falsa. Dues o tres peces pel cap baix. Tantes? Sí, primer cacera. No és una paraula admesa. Havia d'haver dit vorera o voravia. Després matadero. Matadero... és una paraula castellana. En català en diem escorxador. Sí, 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 ja ho sé. Si justament aquesta la sabia. I per fi hi ha això de passar-hi un bon rato. Sí, és que havia passat, que tampoc està bé rato. No, en català no se'n passen de ratos. En català, en tot cas, es passen estones. Vostè, en la seva caminada d'avui, ja ha passat una estona. I que ho diguis, noia, molt bona estona. I aquesta bona estona que estic passant ara, ja són dues. Vull dir que ja començo a portar-hi un bon entrenament, eh? Què tal? Ben dit! La Teresa, no siguis tonta, per un parell d'hores que serem fora, què li pot passar? Sí, és clar, però ja sé si ha dit el doctor. Ho farem un altre dia, eh? Avui aneu vosaltres sols. Va. Sí, ara millor. Nen, tinc. Em sap greu, haguéssim pogut tenir una conversa molt animada. Tots tres, així en família, ens véssim explicar confidències, tal com se fan les coses. Anem, Peter? No vols pujar un moment a veure-la? Tota la tarda t'ha estat demanant. Quin càstig. Si fos per mi, no estaria ni un minut més en aquesta casa. Per cert, Laura, em vols posar aquestes coses, aquestes cartes, en el secreter? Té, la clau. Apa, que avui te podràs enterar de tots els meus secretets. Ai, espera. Jo també hagi de donar-li a en Peter el mocador que es va deixar l'altre dia quan va tacar el vestit.
Ja el tinc a punt. Què li has donat? Res d'importància, ja ho has vist, uns papers comercials. I la clau del secreter. I què tens, el secreter? El secreter t'hi tinc coses meves, cartes, factures... Coses meves i teves, naturalment. I com t'has atrevit a... No em diràs, que ara te n'avergonyeixes de cop i volta. Com que el tenia entre la meva roba, fa una mica dolor de la banda. Suposo que no el molestarà. No, al contrari. No, no, Laura. Res. Moltes gràcies. Anem? Fermina, sóc la senyoreta Laura. No hi és la senyora? No trigarà gaire. Bé, quan arribi, digue-li... Ah, ets tu? Volia dir-te... No podria passar la nit a casa teva? És que m'ha passat una cosa, ja t'ho explicaré. Sí, vinc de seguida. De pressa, sisplau, és molt urgent. Se'ns mor, doctor, se'ns mor. Teresa! Teresa! Quina Teresa? Poc que sóc la Teresa, jo. No ets la Teresa, tu? No, jo faig de Narcís Masferrer. Ah, la pel·lícula. Ens està quedant veritablista. Música, maestro.
José, aquí la baronesa, que llegó anoche a la ciudad. José, José, llamé por preguntarte si en el palacio hay novedad. No hay novedad, señora baronesa, no hay novedad, no hay novedad. Solo pasó que anoche nos robaron las perlas de su gran collar, y que también un terremoto a la techumbre hizo volar. Por lo demás aquí no pasa nada, no hay novedad, no hay novedad. Ramón, Ramón, Ramón del alma mía, mi confianza pongo en ti. Ramón, Ramón, mi mente desvaría, dime qué pasa por ahí. No hay novedad, señora baronesa, no hay novedad, no hay novedad. Solo pasó que un rayo cayó anoche y del palacio hizo un solar, y que después lo que quedaba se lo ha llevado el huracán. Por lo demás esto es un paraíso, no hay novedad, no hay novedad. Manuel, Manuel, te llamo desde Esquerdo, donde he ingresado antes de ayer. Manuel, Manuel, estoy que araño y muerdo, ni la verdad criado fiel. No hay novedad, señora baronesa, no hay novedad, no hay novedad. Contesto a ustedes de la casa el perro, porque tampoco el perro está. Todo acabó, ni a los bomberos les queda nada que hacer ya. Por lo demás la cosa está tranquila, no hay novedad, no